Molt bé. Bravo, bravo! Ui, ui. Vinga, Joan, prova-ho! Ai, vinga per arribar! Vinga, a l'arrel. Arrel. Vinga, Carlos! Ai, que no he vist com anava. Vinga, vinga, que tu pots! Va. Vinga! Vinga, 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 vinga! Vinga, vinga! Prou, perquè seràs la primera dona a pujar, Ui, ara ja li he dit una cosa i després ho puc una altra vegada. Si no m'apugi... Home, si podia, Però el problema és que m'aixeco i patino. Marc, Aquesta noia és de pagès. que no sigui planeta, ho hem de mirar bé, això. Aquesta és de pagès, és el millor pitjor que té. Aquest planeta no és, no? Ho hem de comprovar, això, després ho mirarem. Però jo soc el seu nòvio, en principi us puc dir si voleu saber alguna interioritat seva. Aquest planeta No, no. No, perquè en tenim una que... No la vegi, si la veus un dia. Mujer planeta. Com era l'altra? Medio polla, medio teta. No puges, no te compres que no. Vinga, puja en plat mitjà, puja en plat mitjà, home. Però en plan mitjà, M'ha faltat Sí, home. La mitjà, Cristina? Hòstia, se va pujar per nas. Has d'entrar bé i... Espera, que pugi, espera. poca gent podem anar a fer tienda. Va, Cristina, passa, va. Que te... No que... Ara sí, ara sí. Hòstia! Ojo, És que jo m'aixeco. Això és una bardissa, Que ha fet el bon aquí de la posta. Aquí roden els jabalís, per la nit. Bueno, venies amb el moviment? puc anar... No, però m'aixeco i me desequilibro. Però bueno, és igual, puc anar provant, no? Sí, torna-hi, És torna-hi. gràcies, no? Cuidado. Hauríem d'anar acabant, Hauríem de... Vinga, Antònia. No digo que era convençuda, Tots, quasi bé. Ala, ala. Menys jo. Menys jo. Els altres tots. Perdona. Allò no es pot pujar, Sí que es puja, carai, ho han pujat quasi bé tots, Javier. Sí, bé tots. Menys jo, ja ho veuràs al vídeo després. Vols dir que no han vingut aquí algú a... No me creo nada. No me creo nada. Però treu el plat petit, home. Puja diferent. Però el plat mitjà. Puja diferent, Ja. Puja amb el plat del mig. Espera, alto. Tira. Ah! Vinga! Hòstia, Miquel, ja hauries de pujar, Vinga, Maria! Mira, ja està bé dalt. Ja estava de mig camí. Jo no ho provaré. Va, l'última, va. Vinga, va! Vinga, Cristina, que aquesta va la vençuda! Fora l'hora! Vinga! Veus, dona! No frenava massa. Va, Vicenç! Tireu! Va, Vicenç! Vinga, va! No s'ha de frenar! Cristina, aparta't! Cristina, aparta. Aquí baix hi ha la copa per la primera noia a pujar. Ara ja xutxe? Si la baixes, no? Porteu-li xutxe? No veieu El gran premi del Fito? El camí del Paco. Ja veu molt bé el camí. Què, veu no? Sí. El que passa que... Però és una embalació, que és de frenar, no que és amb embalació. Res de tocar freno,
segon llamp de l'acció igual sortiu